Has dit que més o menys tenim un 40% de sobirania alimentària, no ho has dit així, però anava per aquí. Com ho fem? Perquè tothom ens està dient que mengem d'aquí, però no produïm d'aquí. Hem de fer que aquesta agricultura sigui sostenible també econòmicament perquè hi hagin agricultors en les nostres terres i amb capacitat de cultivar. Que l'horta a Catalunya ha anat disminuint en els darrers anys d'una manera preocupant, perquè tenim moltes zones hortícoles, les zones deltaiques que són eminentment d'horta, va disminuint en superfície i per tant hem d'intentar aplicar tecnologia i coneixement per poder augmentar el rendiment sobretot. El que és el pagès de capçalera, no? Aquella persona que cultiva les teves fruites i verdures i que alimenta comunitats de 100, 200 persones o a famílies senceres, no? Hi ha molts tipus de les nostres agricultures que a vegades treballem molt amb molta incertesa, no? Abans hem comentat el tema del problema de les pèrdues i el malbaratament. Doncs, en definitiva, l'agricultor està produint molt, perquè molt sovint el consumidor també ho vol tenir-ho tot sempre a l'abast. Aquests mercats estan sempre plens i quan tanquem segueixen plens, no? Això és realment un problema. Si ve de lluny, contaminem més? Exacte, no? Jo crec que també hi ha d'haver una mica de canvi en mentalitat, no? De que no tot ha de ser, no? Beneficiar l'usuari o el consumidor final, sinó que hi ha d'haver una mica de planificació global com a ciutat i de desenvolupar polítiques que afavoreixin una distribució col·lectiva i no satisfent, no? Que vull un producte per avui i que vingui de l'altra punta del món, no? Sinó tenir més consciència, no? De l'impacte que té el teu model de consum en tot l'entorn. Evidentment, tothom compraria, no? Però al final tenim el temps que tenim, no estem a casa, potser no tenim temps de cuinar, llavors aquest aliment ha d'arribar potser a casa directament. Com ho fem, això? Bé, ho hem dit, no? El tema de la distribució domiciliària és un tema que en algun moment haurà d'arribar. Hi ha moltes iniciatives per fer això. La pregunta és si és sostenible o no. Vull dir, si és un producte local que es lliura de forma domiciliària, està clar que serà molt més sostenible que un producte que es ven en un supermercat i que ve de l'altra punta del món, no? I jo el que crec és que aquí sí que hi ha d'haver potser unes iniciatives de col·laboració potser entre parades, botigues que es dediquen a diversos productes i que et facin un cistell de la compra complet, fàcil de comprar per l'usuari final, no? I que tinguis la garantia, com han dit tothom, de que aquest producte és sostenible, ve de quilòmetre zero i que té uns nivells de qualitat brutals, no? I si a més hi sumem l'experiència culinària, de que anar al mercat sigui també una experiència en què prenguis coses, millor que millor. El malbaratament de l'anterior informe ara sembla que puja, no? Tenim, crec que, més oferta que mai. Jo crec que tenim també més consciència que mai, o com a mínim dels últims anys. Tenim millor tecnologia, però aparentment sembla que anem a pitjor. Algú aquí no acaba de quadrar. Relacions entre el camp i la ciutat són essencials, no? No sols les ciutats han de pensar com canviem nosaltres, però hem de posar-se en relació hem de canviar amb altres, no? Hem de planificar conjuntament, hem de tindre una visió més territorial. I així és on estan, jo crec, les claus també per a fer aquestes transicions. Que és que per mi el primer, el prioritari, és treballar contra el malbaratament alimentari, fer prevenció de malbaratament, perquè si estem parlant que el 40% dels aliments que es produeixen cada any al món es perden, clar, hem de pensar en clau de petjada ambiental. Llavors vol dir que totes les hectàrees que dediquem a produir aquests aliments que després llancem es podrien estar dedicant a produir perquè alimentin persones. Necessitem treballar enxarxats i alineats amb una mateixa direcció. Les decisions del consumidor són molt importants, però necessitem els altres actors també. Hem de fer unes estratègies globals, des d'educar el consumidor, des del punt de venda, a gestionar i veure quin és el circuit, la tecnologia, aquest 10% que es pot estalviar, millores tecnològiques a la producció, és a dir, ho hem de fer tot, però tot i de forma ordenada i com deia l'Anna, participativa, és a dir, hi ha d'haver-hi tots els elements i és molt difícil posar-nos d'acord tots, i això és el gran problema. I aquí jo crec que és la clau, perquè s'estan fent moltes estratègies, però potser no anem tots al mateix ritme i això és el que hem d'aconseguir, no? Jo crec que ens ho hem de plantejar com una transició amb unes passes, vull dir, no ens hem de deixar abrumar, sinó que com a persones el que hauríem de plantejar-nos és cada vegada, cada mes, anar prenent mesures. Sí que hi ha una feina molt important per fer d'alinear els valors bàsics
que posem al voltant de l'alimentació. Però això és el que ens ha d'impulsar cap a on anem com a societat, no? I com ens alimentem és la forma en què vivim. Quina societat volem i com volem viure, i l'alimentació ens estructura al voltant d'això. Si no tenim temps per a cuinar, per a compartir el menjar, també és com ens alimentem, amb ultraprocessats, amb el menjar que ja està fet, doncs és part essencial, jo penso, de la nostra societat, de la nostra cultura i del món que volem per ara, no? I per a les generacions futures.